crec sincerament que el balanç de la feina feta del CEC fins ara és francament positiu. Doncs la veritat és que estic molt content perquè veig que el clúster està viu. Veig que quan entres a una sala veus 400 persones que dia a dia treballem en el món de l'energia, que aplaudeixen, que els hi posa il·lusió, que veuen que canviar les coses és possible des del punt de vista energètic, que podem innovar, podem fer que les nostres empreses siguin més competitives. Doncs la veritat és que estic molt content, la veritat. Estem tractant de desenvolupar amb el vostre ajut essencial aquells elements o tecnologies que poden ser més disruptives i accelerar aquesta transició energètica, com ara la mobilitat elèctrica, les infraestructures de recàrrega, l'autoconsum fotovoltaic, l'empoderament de la societat, fomentant-la i informant-la amb accions com les que fem a la tradicional Setmana de l'Energia, que ja hem començat i que té com a lema, un lema diríem que de forma molt expressa i comprimida diu: tu tens l'energia, tu tens el poder. Ens imaginem una Barcelona on quan els nens a l'escola dibuixin una casa ja no hi posin una xemeneia, sinó que hi posin un panell fotovoltaic o un panell tèrmic, perquè segurament aquesta és la veritable xemeneia que han de tenir les nostres llars en aquesta ciutat i arreu del país. Primer de tot, que els nostres projectes poguessin implementar de forma real i no només en l'àmbit del nostre projecte, sinó molt més enllà. O sigui, que es poguessin reproduir a tota la ciutat de Barcelona, a tot Catalunya, on fos. Sí, que hi pugui haver, que això no s'acabi aquí, que puguem seguir fent més instal·lacions i millorar en general el rendiment i veure en el futur que s'ha fet una millora respecte a dia d'avui. Tu quan et lleves al matí vols saber com serà el teu dia. Amb les no renovables, amb el petroli, amb el carbó, tu quan et lleves no saps què passarà. Quan tu obres la finestra i et lleves, i tens el sol i tens el vent, això saps que és teu i ho tens a casa teva. Si que regresas, que me vou desaquerer. Mas sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender.